Quan érem nens, ens entreteníem amb facilitat. Érem petits investigadors i emprenedors. Avui en dia, s'ha començat a parlar de la importància de l'atenció, de la creativitat i de l'interès per aprendre. Per què aquest canvi? Joc i aprenentatge. Quina relació més important? Els nanos de 0 a 5 anys, quan juguen, aprenen. Per què? Perquè han de desenvolupar les seves capacitats. I les seves capacitats, concretament, de dos tipus. La que parla del talent, creativitat, la seva pròpia creativitat, i la que parla del creixement amb intel·ligència socioemocional, amb autorregulació. Estem fonamentant una cosa que és gent amb molta capacitat de fer front al segle XXI, que és molt exigent. Ens demanarà gent molt preparada i no podem badar. No tan sols més no és millor, sinó que menys és més. Quan sobrecarreguem els aprenentatges, ens arrisquem a posar els infants en una situació de frustració que pot arribar a afectar la seva autoestima. Les estadístiques parlen per si mateixes. A Espanya s'imparteix un 26% més d'hores docents que a Finlàndia. En el darrer informe PISA, Finlàndia continuava en els primers llocs, mentre que Espanya no millora i hem de fer alguna cosa. La clau està en l'educació infantil. El psiquiatre i biòleg Daniel J. Siegel, professor de la Universitat Americana d'UCLA, ens diu que existeix una mala interpretació de la literatura sobre neurobiologia. No cal bombardejar nadons o nens petits amb una estimulació sensorial excessiva amb l'esperança de construir millors cervells. Les darreres investigacions conclouen que la interacció entre el nen i l'educador és la clau per a un desenvolupament saludable. Nosaltres, els mestres, de vegades oferim massa informació als alumnes pensant que si no ho fem, ells no assoliran un nivell exigit. Però ells el que realment necessiten és temps per crear. I la creativitat, si no, pot adormir-se. Jo he conegut nens de 8 anys que es posaven nerviosos davant d'un full en blanc. Para acertar en los métodos, nos hemos de preguntar por los porqués y por los paraqués de la educación. Por ejemplo, estamos preocupados de que los niños no aprenden al ritmo esperado, pues nos preguntamos por cómo aprenden los niños. Los niños aprenden desde dentro hacia afuera. Y, por ejemplo, estamos preocupados de que los niños están dispersos. Pues, ¿por qué están dispersos los niños? ¿Qué es lo contrario de la dispersión? Es la atracción. ¿Y qué es lo que atrae? La belleza. La belleza es lo que suscita asombro, ese deseo de conocer, de aprender. Por lo tanto, educar es dar oportunidades de belleza. Escoltar el vent. Aprendre amb música. Canviar el color de les flors. Compartir aventures. Raonar. Es tracta de tornar al que és essencial. Els nens són per naturalesa investigadors, artistes i emprenedors. Qualitats que necessitaran per viure en un món cada cop més complex i canviant. Kids millora l'atenció, la creativitat i suscita l'interès per aprendre. Avalat per un estudi realitzat amb la Universitat de Barcelona.